M'he dedicat professionalment durant molts anys a la il·lustració i, paral·lelament, sempre he anat desenvolupant projectes personals, sigui d'acrílic sobre tela, sobre paper, diferents tècniques, no? I, en concret, el que presento aquí és una mostra de les diferents sèries que he fet d'esgrafiats. La tècnica és molt atractiva per lo següent, per lo senzill que és, de materials, que no t'implica, amb un tros de taula ja pots treballar, i també per la potència que té el blanc i negre, no? Una superfície entintada en negre, i que sota d'aquest negre hi ha el blanc, del paper, del material que sigui, es tracta de rascar aquest negre amb qualsevol cosa que raspi, pot ser un gilet, un fregall d'alumini, paper de vidre, el que vulguis, un bisturí, el que sigui. Tu rasques i vas deixant que apareixi aquest blanc de sota. Si rasques molt, evidentment queda el blanc absolut. I si rasques mig, queda un gris visual. Algunes obres que estan fetes sobre el paper que avui en dia es comercialitza per fer gratatge, perquè va haver durant un temps que es va deixar de fabricar. Precisament a l'època que no es fabricava, em vaig autoinventar diferents maneres de seguir fent esgrafiat, no? Una d'elles era entintant un coixer, que el coixer té una petita capa de guix, que llavors, quan tu entintes, pots rascar el negre i et surt el blanc o la capa de guix, no? Després també n'hi ha uns fets sobre tàblecs. Tàblecs és aquest material que es fa servir a vegades pel dors dels mobles de cuina. Aquest material que és melamina blanca i a darrere aquell cartó que té aquell escrauet i això, no? Això també va molt bé perquè en un espai ho entintes i llavors doncs, pots rascar i surt la melamina de sota, no? Tots aquests dibuixos d'aquí han sorgit d'aquest moment de rescatar aquells apunts, pràcticament era de punts, perquè a més expressava molt, perquè aquests apunts normalment jo els faig sense gris, és una línia, una forma. I com que el gratatge, l'esgrafiat, és molt de línia, almenys tal com jo el treballo, els teus usuaris, molt de línia, no és una cosa gestual, sinó que treballes, doncs molts eren molt adaptables. I això seria una cosa, doncs avui ho pensava precisament, que és veritat que tots han sortit d'aquest calaix.